Sí, molt bon dia. Regidors i regidores. Bueno, bon dia per dir alguna cosa. Bueno, com és costum, anem a guardar un minut de silenci de memòria de les dones que han patit la violència de gènere. Moltes gràcies. Bueno, duguem un punt en una convocatòria extraordinària del ple. Senyora secretària, també tenim que comentar si n'hi ha alguna respecte a l'últim ple extraordinari, alguna observació o alguna cosa, o no sé. Vale, no hi ha acta. Vale, pues un punt únic, assumptes a tractar i debatre, pressupost municipal per a l'exercici 2020, plantilla RPT de l'Ajuntament i de l'organisme autònom local, Conservatori de Música, resolució, reclamacions i aprovació definitiva. Senyora interventora, vol comentar algo al respecte? Simplemente que antes terminó el plazo de exposición pública del presupuesto del 2020, presentándose una única reclamación y se ha propuesto la resolución de la misma desestimándola por no ser una causa de las tasadas expresamente por el artículo 172 del texto difundido de la Ley de Haciendas Locales y, por tanto, aprobar definitivamente el presupuesto en los términos en los que se aprobaron en la aprobación inicial. ¿Alguna pregunta? ¿Alguna intervención? Sí, señor Mateo. Desde que se presenta la alegación de 19 de diciembre, justamente estamos hoy a 20 de enero, ha pasado un mes. Mi pregunta sería una pregunta más política: ¿por qué tardamos un mes en contestar en esta alegación y que el presupuesto pues no esté en vigor a fecha de 1 de enero o lo más rápido que podía ser? Sí, es cuestión de tiempo, ahora se lo contestan. No daba tiempo, claro. Sí, terminaba el 20... El plazo de exposición creo que terminaba el 20 y tantos. O sea, tú no te tienes que esperar a que acabe el plazo de exposición. El 23. El 23. Terminó el 23, entonces para convocar un pleno y resolver la alegación y que se publicara íntegramente con vacaciones los días festivos que hay por medio, no daba tiempo para publicarlo de forma definitiva en el BOP antes del 30, que es el último día, el 31. Vamos a ver, el tiempo tú comentas el tiempo para aprobar, para tener este pleno, ¿no? Es decir, el plazo acababa el 20 y tantos, luego la reclamación tenía que ser informada entre periodos vacacionales de unos y otros, fue cuando nos metimos ya luego de Navidades. Luego de Navidades ya sí que es cuando se convoca la comisión informativa. Entonces, entre comisión informativa y eso ha sido el plazo ahora. ¿Alguna pregunta más? Sí. Bon dia. Comissió informativa formule una pregunta si se va votar per separat la desestimació del recurs presentat per el veí, diferenciat de la votació al pressupost, i se me comunica que sí, però quan jo veig convocada el pleno veig que se vota un únic punt, que és el pressupost municipal. Era saber a què es deu el canvi i si se pot votar per separat. Segons comenten per així, és un malentès, no se comunica això. Lo que se torna a portar és el document del pressupost, és a dir, la societat s'estima no perquè la votem al plenari, sinó perquè la interventora fa un informe en contra, és a dir, no cal votar-la. Se torna a presentar el pressupost definitiu i, per tant, això és el que se vota, no l'al·legació en si.
perquè això s'ha de desestimar en un informe tècnic per part de la interventora. Per tant, no se pot votar. ¿Alguna pregunta más? ¿Intervenciones? Sí. Bien, mi pregunta era una pregunta más política. Evidentemente, el plazo de finalización de exposición pública se debe de finalizar, pero a fecha de hoy nos encontramos que a 20 de enero todavía el presupuesto no estará en vigor. Hoy lo aprobaremos aquí, lo enviaremos a publicación y evidentemente nos encontraremos con que la totalidad del mes de enero habremos pasado con un presupuesto prorrogado, donde evidentemente pues muchas cosas quedan pendientes hasta que el presupuesto como tal esté en vigor. Nosotros creemos que se pierden realmente muchos días. Este presupuesto podía haber estado aprobado una vez finalizado el periodo de exposición pública, porque la contestación a la alegación presentada ha sido rápidamente resuelta en el propio informe. Evidentemente no cabía, desde el punto de vista técnico-legal, ningún informe en contra, porque al final es una decisión de este plenario, y este plenario ya en el anterior presupuesto, votando a favor, ya decidieron que la transparencia en cuanto a las cuentas que teníamos que rendir los grupos municipales, pues no iba a formar parte de la tónica de este ejercicio. Por tanto, nosotros creemos que este presupuesto podía estar en vigor con bastante antelación y nosotros la crítica que hacemos va en ese sentido. Creemos que se pierden semanas de muchas actuaciones que estaban previstas en el propio presupuesto que pudiese estar empezando. ¿Por qué? Porque al final todos conocemos que en el propio funcionamiento de una administración, desde que tenemos un presupuesto aprobado y empezamos con todos los procedimientos para las licitaciones, las adjudicaciones correspondientes o los propios contratos menores, pues al final, al cabo del ejercicio, es un tiempo más corto de lo que muchas veces parece y nos encontramos con que al final de cada uno de los ejercicios tenemos muchos presupuestos o muchas partidas que a lo mejor o no llegan a agotarse o nos encontramos con problemas o rápidamente deben de ser ejecutadas. La prueba la tenemos en el punto que viene luego a continuación con el propio plan de movilidad, donde volvemos a tener un presupuesto, un pleno convocado de manera extraordinaria y urgente para proceder a su propia justificación. Nosotros hacemos esa crítica política, entendemos los términos de cuándo acaba la finalización del proceso de información pública y cuándo podría estar este informe, pero evidentemente hoy este pleno no va a durar más de 30 minutos. Nosotros, dejando en cuanto a las formas, entrando en el fondo, evidentemente nosotros no vamos a votar a favor porque seguiremos defendiendo que los grupos municipales deban de justificar hasta el último euro de cada una de las transferencias que puedan estar recibiendo. Nosotros creemos que era un espíritu con el cual habíamos funcionado en los últimos 4 años y, evidentemente, ya no es solamente los partidos políticos que formamos parte de este pleno, sino también la propia ciudadanía, la que, con sus correspondientes alegaciones, hoy también nos dicen que quieren que nosotros justifiquemos cada uno del dinero que podemos estar recibiendo por parte de las administraciones. Nosotros entendemos que es una condición imprescindible en aquello que realmente en la calle nos están pidiendo a la parte política. Es decir, a los partidos políticos y también a los políticos se nos critica que al final formamos parte de una dinámica en la que todos somos iguales y participamos de un oscurantismo muchas veces de aquellos ingresos que nosotros percibimos y muchas veces, incluso a veces, pues se entra en una crítica justificada por falta de esa justificación que los partidos políticos hacen de cada una de las transferencias que reciben. La propia Sindicatura de Cuentas se lo decía también a los grupos políticos de las Cortes cuando le decían que seguían recibiendo toda una serie de complementos en dietas, muchas veces por transporte, muchas veces con una justificación que no existía en el propio expediente. Entonces, yo creo que este ayuntamiento vuelve a separarse de esa dinámica donde las administraciones entienden que tienen que empezar a justificar cada euro
que recibe y cada euro que Moltes gràcies, transfiere senyor cada una regidor. de las administraciones. Por tanto, creo que estamos en el presupuesto, señor alcalde. Si es así, continúe usted. Bueno, si determinamos que este punto es de presupuestos, no hay límite. Yo entiendo, secretaria, que estamos en un punto... Yo entiendo que el reglamento de sí ya está para cumplirlo, entonces, si se ha leído correctamente, sí hay- las alegaciones al presupuesto se contemplan como puntos ordinarios del orden del día. No es un presupuesto, no es la aprobación Pues del yo, programa de como el presupuesto. reglamento no me lo conozco en profundidad, Bueno, pues, sí es, ¿vale? pues entonces, como bien dice el portavoz del Pues Partido entonces no hay ningún Socialista, problema. De todas maneras, tiene ante usted un segundo turno de palabra. No, ante la duda, seguiré en el segundo turno. sin Vale, ningún gracias. tipo de problema. Sí. Al respecte d'aquest punt, em sent francament defraudada de no poder-lo votar per separat. Compromís, allà per l'any 2012, ja va alertar que la llei de transparència i també posteriorment la nova llei de subvencions, creada per el PP i que el PSOE no ha canviat, deixava moltes llacunes i insuficiències. Aquesta llei ens deixava fora de presentar, de justificar les subvencions i aportacions als partits polítics i concretament als grups municipals polítics, com és que estem així sentats en este plenari. També a la Casa Real. Recentment, Baldoví li ho ha recordat al rei Felipe, que havia de justificar també les seues aportacions. Quan una llei s'oblida de crear eines per a garantir el control intern, encara amb més raó els grups polítics hauríem de justificar en què gastem aquests diners, aquests fons públics que rebem per a poder garantir la nostra activitat municipal. En aquest cas estem tractant que un veí de Silla ens demana que ho justifiquem i l'escenari canvia i el context també. I per a Compromís, que tan sols un veí demane que justifiquem les aportacions i les subvencions que rebem els partits polítics, doncs és suficient per a poder canviar el nostre vot. Considerem important i necessari que estiguem a l'avantguarda, per davant de la norma, per davant de la legislació vigent i que per responsabilitat com a càrrecs públics siguem transparents i donem a conèixer la gestió econòmica que fem dels recursos públics. La transparència permet a la ciutadania conèixer en què se gasten els diners i també conèixer la nostra activitat. A Compromís, els nostres principis i valors són fer de la transparència una eina de treball. I per això considerem que, encara que la llei no ens obligue, hem de fer-ho. És cert que l'informe econòmic i possiblement l'informe jurídic diu que no estem obligats a fer-ho. Però sí que és cert que tant el Tribunal de Comptes com la Comissió de Garantia de Drets d'Accés a la Informació Pública fa unes recomanacions molt clares. Ens diu a les regidores i als regidors que justifiquem les nostres aportacions econòmiques. I per què ho fa? Perquè ningú pot dubtar i hem de ser exemplars de què ens gastem els diners, tant els partits polítics com els regidors i les regidores que estem així representats. Per què vostès, senyors regidors i regidores socialistes, haurien de canviar el seu vot i introduir la base 38 en el pressupost municipal? Doncs perquè ni tan sols un veí hauria de posar en dubte que els partits polítics que estem així representats fem un bon ús dels recursos públics que rebem. No introduir la base 38 i canviar les normes de joc de l'anterior mandat és un indici de posar en sospita allò que el Partit Socialista ha definit en el seu pressupost econòmic. I poden dir que Compromís, en aquest cas, canvia el seu vot per fer de la transparència una eina de treball que ha funcionat molt bé durant l'anterior mandat i que no ens ha portat a ningú dubte de legalitat ni d'il·legalitat. És cert que vostès ara es senten legitimats per a canviar les normes de joc, però han de pensar que tot el que aprovem ací després s'ha d'explicar allà al carrer. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Ventura. Gràcies.
Bueno, en primer lloc, en esta primera intervenció volia fer constar la queixa per part del Partit Popular de que s'ha convocat este pleno extraordinari dilluns a les 8:30 del matí per aprovar l'aprovació definitiva del pressupost. Entenem que, a pesar de que és l'aprovació definitiva i estem parlant de les al·legacions, és un punt suficientment rellevant per a que este punt es hauria de tractar en un ple convocat a una hora habitual en els plens ordinaris. De fet, el fet que s'hagi convocat dilluns a primera hora del matí, per exemple, fa que no tinguem públic que hagi pogut vindre, fa també que Telehorta no hagi pogut vindre a poder gravar el ple i que posteriorment ho puga emetre. Per tant, en primer lloc, mostrar la queixa formal de la convocatòria d'este ple per a tractar l'aprovació definitiva del pressupost per a l'any 2020. En quant a la qüestió de fons, efectivament, és una al·legació la que n'hi ha hagut i seguint de veres i compartint l'informe de la interventora en el que efectivament no existeix obligació legal de que les aportacions als grups municipals tinguin que justificar, no existeix obligació, però sí que pot existir la voluntat del ple. O sigui, sí que existiria l'obligació legal si este ple decidira que així fora. I així és com nosaltres ho vam proposar en una de les esmenes que vam presentar en el període de presentació de les esmenes. De les 21 esmenes que vam presentar, una d'elles precisament era aquesta, en la que existira l'obligació de justificar les aportacions que recibeixen els grups municipals. En aquest cas, a més, coincideix que també per decisió del grup municipal socialista que varen modificar el criteri de repartiment i que ara se consolida també l'aprovació de les bases d'execució d'aquest pressupost, el grup municipal socialista s'ha incrementat considerablement l'aportació que va rebre durant aquests pròxims anys. Vostès van rebre una subvenció molt major de la que s'estava havent rebut, s'havia mantingut el criteri i, a més, han canviat el criteri que ara no se tinga que justificar. Nosaltres els anem a anar preguntant, encara que no s'aprove, en què s'estan vostès gastant els diners de les aportacions que van a rebre per part de l'Ajuntament. Perquè si totes les entitats, totes, tenen que justificar les subvencions i si no, no se li paga la subvenció que recibeixen per part de l'Ajuntament, entenem que també els grups polítics municipals deguem de justificar les aportacions que rebem. Per tant, nosaltres anem a votar en contra de l'aprovació definitiva del pressupost i simplement de manera molt resumida vaig a recordar els criteris que vàrem exposar en el moment de l'aprovació inicial del pressupost. És un pressupost on se consolida, que vostès en el seu moment també ho criticaren, de manera molt important l'estructura de personal, que a més es redueixen determinades partides de despesa social importants, com són les partides de polítiques de foment d'ocupació, que a més vostès no han arreplegat ninguna de les esmenes que varen presentar el Partit Popular, entre altres la de la necessitat de justificar per part dels grups municipals les assignacions recibides per part de l'Ajuntament i, a més, un pressupost en el capítol d'inversions no estan basades en ningú tipus d'avantprojecte ni memòria valorada. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca. Bé, contestant per parts, començaré pel final. Mire, insistís el senyor Ventura en que s'han apujat les retribucions, o sigui, les aportacions als grups municipals, perquè el poble li quedi clar. Per cert, s'està transmitint directe el plenari i queda gravat, queda constància. Si a vostè li ve mal vindre a les 8, 8:30, un dilluns, un dimarts, un dimecres, doncs ho sent molt. Però els regidors de l'Ajuntament estem a plena disposició de lo que siguin les necessitats. I després n'hi ha un punt en l'altre ordre del dia, que és el PEMUS, que té una importància
fonamental més que esta, perquè és una qüestió de plaços i, per tant, per això s'ha juntat aquests dos punts en el mateix dia, ni més ni menys. Aquesta és l'explicació. Però mira, senyor Ventura, un regidor d'Esquerra Unida o de Compromís li costa al poble de Silles Veïns 250 euros mensuals. Uno del Partit Popular li costa 150 i uno del Partit Socialista li costa 108. És la divisió de lo que cobren els totals de grups dividits per regidors. Per tant, és injust, o podria veure que és injust, que un regidor del govern li costa 108 euros a Vist de Silla i un de l'oposició li costa 150 o 250. Perquè no ho mira així, perquè no canta els números com són. Això és la realitat. El que passa és que si en són 12 i en són 5, això és la diferència. Per això la divisió amb és més baixa. Per tant, aquest tema ja l'hem discutit moltes vegades. Senyora Raquel, si va canviar el vot de lo que votar en el plenari de pressupostos al que votar ara, evidentment les condicions del pacte desapareixen. Evidentment. O sigui, no sé, si el mateix que votar en aquell moment ara se desdiu i vota en contra, primera, pareix una falta de responsabilitat política i s'ha fet, pareix una xiquilleria. Segon, ho haguera pogut comunicar abans, és a dir, s'espera el plenari, ho tinc la comissió, té el plenari, ho diu així, doncs no passa res. Evidentment, tot el que parlarem queda a l'aire, queda supeditat. Algunes coses les farem perquè sí que tenim intenció, però no es troben nugats a comprometre's amb vostès a executar res de lo que parlarem. Executarem el que políticament creiem correcte. Si vostè se desdiu d'una cosa, deixa llibertat perquè nosaltres puguem fer el que vulguem en aquest aspecte. Nosaltres som més serios. Si haguérem volgut trencar amb vostès, no ens feia falta el vot. Simplement buscàvem el consens. Si vostè el trenca, doncs no passa res, ja sabem cada un per on va. Senyor Valentín, jo no sé si és que vostè no estava en el plenari del pressupost o s'ha canviat de fetge. Sap per què estem així ara? Perquè el pla d'exposició acabava el dia 23. Sap per què acabava el 23? Perquè el PP ens va fer la xua de presentar les al·legacions fora de terme en aquell moment i ja li diguem en el plenari que no tornarà a passar. No tornarà a passar, no ens tornarà a enganyar. El pressupost no entrava en vigor el dia 1 de gener, passara el que passara. Passara el que passara. Però no es preocupe, el pròxim entrarà el 1 de gener. I ens té igual que entre el 20, el 15, que el 12. Per què? Perquè el decret de pròrroga ja s'ha fet. I si estem avui fent este plenari i la comissió passada per informar, perquè si no haguera hagut al·legació no haguera fet falta ni plenari ni comissió, però clar, apareix una al·legació que és una molt pareguda a la que va presentar el Partit Popular. Idèntica, però justificada. Retrasem més el procés i entra el pressupost més tard. No passa res, però no es preocupe, l'any que ve no us va passar. Perquè l'any que ve no anem a tindre la confiança o la ignorància que hem tingut confiant en qui no és de fiar. Per tant, nosaltres actuarem d'aquesta manera. L'al·legació està contestada. El pressupost definitiu està així. Me'n sorprèn el canvi de vot de Compromís. Però bueno, si Compromís canvia el vot, els compromisos que teníem amb vostès desapareixen de pla. I ja sé que li té igual. A nosaltres no. Nosaltres teníem paraula. Pactarem amb vostès, vostès se desdiuen, doncs bueno, cada un sap on està. Això és el que n'hi ha, senyors. Hem parlat de pressupost en excés. Estem parlant i gastant els diners del poble en un plenari i en una comissió per un recurs d'un veí que sabia que no anava a prosperar. Però bueno, així no són les coses. Què li passa, senyor Ventura? No sabia que anava a prosperar? Jo suposo que està un poc dolgut perquè així la justificació és molt bona. La veritat és que és molt potable, però bueno. I no es preocupe perquè el pleno està gravant-se i emitint-se directe i queda gravat. No tingui l'obsessió en teleorta. El pleno està gravant-se i emitint-se en directe. Per tant, tot el que parlem així, la gent ho podrà veure i podrà saber-ho. Que és el que a nosaltres ens interessa, que la gent veig els plenaris i veig cada un com se posiciona. Per tant, el vot nostre serà a favor del punt. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Segon torn de paraula, vol agafar-lo, senyor Mateo? Sí, yo sí que me gustaría un poco que antes de empezar la intervención aclarásemos la limitación del tiempo, porque claro, yo estoy leyendo el reglamento y el reglamento en ningún momento plantea que no se pueda, en el tema de la aprobación del presupuesto, ¿vale?, que el tiempo sea limitado, ¿no? Entonces, habla de la aprobación inicial, ¿vale?, pero evidentemente, si entendemos la tónica de la lógica, estamos todos en el mismo debate del punto.
Y luego también es cierto que existe un apartado donde tenemos la excepción donde la mayoría de los grupos políticos, si es cierto que esto a la próxima va a funcionar así, podemos decidir en la comisión informativa, ¿vale?, si el tiempo se puede modificar o no. Yo creo que hoy veníamos aquí todos pensando que era un punto rápido, pero no teníamos la limitación del tiempo. Si eso no es así, pues lo tendremos en cuenta para las próximas intervenciones y ya está. ¿Vale? Entonces, bueno, la observación, rápido, vamos a ver, una matiz. Las alegaciones es un derecho que tienen los grupos políticos y lo tienen los ciudadanos de este pueblo. Entonces, decir que por una alegación que se esté presentando aquí al presupuesto, nosotros, hoy esto le cuesta a la ciudadanía, yo creo que ni usted mismo, señor Iván, se cree eso. Yo entiendo que a lo mejor en el propio debate lo podamos estar planteando un poco por el tono que sin querer a lo mejor el punto está llevando, pero no creo que usted lo piense realmente. Yo creo, sinceramente, que si el periodo de información pública acabó el 23 o el 24 de diciembre, si no la última semana de diciembre o 1 de enero, no podíamos estar convocando esta comisión y luego este pleno, sí que lo podíamos haber hecho antes. Nosotros vamos a seguir manteniendo la misma postura que mantuvimos en la propia aprobación del presupuesto, porque esto sí que es una cuestión para nosotros importante, no es una cuestión de forma sin más. Y fue uno de los argumentos, además, que nos llevó en el presupuesto para su aprobación a votar en contra. Por tanto, vamos a seguir votando a favor de la transparencia, vamos a seguir votando a favor de que los grupos políticos tengan que justificar hasta el último euro que reciban. Y, señor Iván, las asignaciones a los grupos políticos no son asignaciones para los concejales, son asignaciones para el funcionamiento de los grupos políticos. Y siempre, hasta que ustedes han tenido una mayoría absoluta de 12 concejales, se entendía que había un mínimo que era independiente de la representación que se tenía. Y a partir de ahí había una asignación proporcional a cada uno de los concejales, ¿vale? Por tanto, no intentemos justificar. Ustedes lo han cambiado, tienen la mayoría suficiente para cambiarlo, sí, pero la justificación como tal no va referida al número de concejales. Muchas gracias, señor Mateo. Señora Sánchez. El context canvia, senyor Ivan, li ho he dit. En tan sols un veí que posa en dubte que els partits polítics representats en este ple podem fer corrupció amb aquelles aportacions que rebem de l'Ajuntament, per a mi ja és suficient per a canviar de vot en el pressupost. Li recorde que la primera acció contra la transparència que va fer el govern socialista va ser regular en el reglament orgànic municipal que les aportacions no es justificaren i Compromís en aquell moment ja va votar en contra. Vostès, a més d'augmentar-se en 6.850 euros les aportacions, més que l'anterior mandat, en detriment dels grups minoritaris, a més d'incrementar-se les aportacions, varen decidir en el primer ple d'esta legislatura que no havien de justificar les aportacions o subvencions que rebem els grups polítics municipals i varen canviar així les condicions del joc que havien imperat durant el passat mandat. Per què volen generar sospites? Jo no entenc la raó per la que ho han fet i tampoc ho entendrà la gent. Per això canvia radicalment el meu vot. Poden vostès explicar per què socialistes de Silla no volen justificar 16.200 euros a l'any, 64.800 euros per legislatura? Quina activitat municipal política van a fer amb aquests recursos públics? Per què no volen justificar-la? Per què no tenen la voluntat política, vist que la norma no ho contempla, com a càrrecs públics i com a grup municipal majoritari, d'explicar-li a la gent en què se van a gastar els 16.200 euros anuals? Per què vostè, senyor Vicente Zaragoza, alcalde de Silla, essent legitimat a no ser transparent, a ser opac, vostè vol fer com la Casa Real? Gastar els diners públics i no alenar?
i no explicar en què se'ls gasta? Doncs Compromís no. Nosaltres volem que es justifique fins a l'últim cèntim. Tinc moltes preguntes, moltes, i sé que vostè no me les va respondre, perquè el primer que diu és la xiquilleria. Doncs això és una falta de respecte, senyor Ivan. Jo crec que a vostè en ningú moment l'he tractat com un infant, encara que de vegades el govern també dona unes senyals com si no tingueren massa llums. La seva majoria no es legitima a fer i a desfer, a ser opacs i a no rendir comptes a la ciutadania. Vostès no haurien d'oblidar totes i cadascuna de les raons per les que han arribat a tindre un govern majoritari. Senyora Sánchez. Una d'elles, el treball de Compromís, però també les accions de transparència de rendició de comptes efectuades durant la passada legislatura. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Porten 215 dies de govern. Senyora Sánchez. I ara per ara tenen Senyora un suspens en transparència. Senyora Sánchez, estic Tenen parlant, el senyora control de Sánchez, transparència primera totalment advertencia, senyora desfasat. Sánchez, no me Senyors, ninguneche, no tinc senyora clar- Sánchez, no me ninguneche. Senyora Sánchez, i no és riga, això és una falta d'educació. Estava vostè així fent-se la víctima i resulta que ara està riguent-se de tots nosaltres i del poble de Silla. Estem en un plenari, n'hi ha unes normes que seguir. Quan li diga senyora Sánchez, per lo menos conteste. D'acord? Ha acabat el seu temps, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, en primer lloc una qüestió d'ordre i a fer d'aclariment per les declaracions que ha fet el portaveu del Partit Socialista. Se manté, per tant, la proposta d'acord tal com ve al ple o els punts 6è que parlava del recolzament de l'esmena de Compromís se retira? Senyor Cuenca. El d'això vindrà tal qual. La proposta se quedarà tal qual. I en virtut de conforme avanci el pressupost, recolzarem o no recolzarem les propostes de Compromís, perquè algunes les assumirem, evidentment. No perquè siguin de Compromís, sinó perquè són de sentit comú. Altres de cada mes polític les negociarem i veurem què passa en elles. De tota manera, no crec que el procediment siga l'adequat, el preguntar en... Jo havia entès inclús que havia acabat la seva intervenció, però si no n'hi ha preguntes. Per tant, faig a vostè la seva intervenció, senyor Ventura. Sí, per això les meves primeres paraules en aquesta intervenció havien sigut és una qüestió d'ordre i volia que se m'aclarirà perquè entenia que en funció d'això la meva intervenció podia encarar-se en un sentit o en altre. Per això ho he volgut saber. Bé, en qualsevol cas, i passant a la intervenció, és sorprenent que així l'oposició, els veïns, som els culpables i responsables de tot. I el govern no és el responsable de res. Mira, els veïns tenen dret a presentar al·legacions. I no se pot dir així que per a què un veí presenta una al·legació sabent que aquesta al·legació no se va aprovar. És com si dir, i els grups municipals no poden presentar esmenes perquè saben que no se van aprovar, perquè tenim la majoria absoluta. I aquesta voluntat de governar no pot ser. Mal està que ho facin els grups polítics i els partits polítics, però molt més que se faci en els veïns. Sí, s'estarà gravant en directe el ple, però no s'està gravant per Telehorta. I li puc assegurar que molts veïns són els que veuen Telehorta i que molts veïns poden seguir els plenos gràcies a les emissions de Telehorta. I avui este ple molts veïns no el veuran perquè estan acostumbrats a veure-lo a través de Telehorta i no el van a poder veure. Parlem de les assignacions perquè vostè fa un repartiment, unes divisions del cost per concejal, però que no és de veres. Vostè se queda només que en l'aportació al grup municipal. Mire, el Partit Socialista, en el canvi de criteri que ha fet, s'incrementa en 500 euros al mes, 6.000 euros més a l'any que va rebre per el canvi de criteri que vostès han fet. Per el canvi de criteri, 6.000 euros més a l'any, 24.000 euros més en la legislatura, més. 17.200 euros a l'any van a rebre. En què se van a gastar vostès 17.200 euros? Vostès haurien de justificar en què se gasten 17.200 euros a l'any, igual que totes les entitats del nostre poble, quan recibeixen una subvenció de l'Ajuntament, la justifiquen. I vostès no ho van a fer, no volen fer-ho, no tenen aquesta voluntat. Doncs nosaltres li ho preguntarem cada vegada que faci falta. Per tant, i en això vaig acabar, anem a votar en contra perquè no se recolza
aquesta al·legació, perquè pensem que és de voluntat política i es podria fer, perquè és un pressupost que definitivament moltes partides de despesa social se redueixen amb les polítiques de foment d'ocupació i que, a més, no ha tingut en compte cap de les esmenes presentades pel Partit Popular i, com he dit abans també, les inversions que apareixen en el pressupost no estan avalades ni per ningú avantprojecte ni per ninguna memòria valorada de cap tècnic de l'Ajuntament. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Bé, estos presupostos o este tipo de presupostos, señor Ventura, son els que fa que siguin esquent 12 regidors i n'esquent 3. Ho dic perquè ho tinga clar. D'acord? Són continuistes. Són els que tenen important la passada legislatura. Per tant, vostè no vota a favor. La intenció era pactar moltes de les esmenes que presentaven. No hi haguera cap problema en pactar més d'una, més de dos i més de tres, però vostè s'arrigué la cara de nosaltres. I això no li ho vaig a consentir. Ni ara ni mai més. Perquè si s'arrigué en la cara del govern, s'arriba a la cara de la gent del poble. I no l'ho vaig a consentir mai més. Per tant, en aquest aspecte, ja pot estar tranquil que pot presentar les esmenes que li dona la gana, no li anem a acceptar ninguna. Perquè el que va fer vostè en aquest pressupost va ser indignant. Per lo que respecta a Compromís, canvi de criteri perquè un veí ha presentat una al·legació. Un veí. Què passa, que l'al·legació del veí no valia quan vostè pacta el pressupost amb nosaltres? Tant ha canviat? O sigui, l'acció d'un veí inhabilita tot el que vostè pacta en el govern i va ser inclòs com està inclòs i s'executarà moltes d'aquestes coses en la proposta d'aprovació que porta en definitiva? Que vostè quisa la postura? I no dir-ho fins ací, fins al plenari, és correcte? Vostè creu que les relacions en els partits tenen que anar així? Doncs molt bé. Si vostè ens senteix meló, nosaltres som més elegants. Si haguérem fet una cosa d'estes, ho haguérem comunicat, ho haguérem dit. I no haguérem vingut a buscar el retall per publicar-lo en el Facebook de que Compromís, tal i qual. El que nosaltres volíem, tenim el pressupost i ara no anem a apoyar-lo. Doncs molt bé. Si vostè va comportar-se així en el resto de la legislatura, anem a treballar molt poquet junt, perquè no em pareix elegant. Li agrada més aquesta paraula, elegant? No xiquillines, li agrada l'elegància política? Vostè no ha sigut elegant políticament, senyora Sánchez, en absolut. Cosa que nosaltres sí que hem sigut elegants amb vostè i hem respectat totes les formes i procediments. Vostè ara se calla i ve i solta en el pressupost que ja ara, de repent, per una al·legació d'un veí, no va a apoyar-lo. Doncs no passa res. Som elegants. De lo que parlarem, el que puguem portar a terme, ho portarem a terme, no es preocupe. Però les relacions entre dos partits van a canviar, també l'ho dic. Perquè el que vostè ha fet no és gens elegant políticament. I senyor Valentín, mire, dividir per grup, no dividir, el que m'estava dient el portaveu del Partit Popular. Conclusió, vostè i la senyora Sánchez li costen al poble 250 euros mensuals. Els tres regidors del Partit Popular 150 i els 12, cada un dels 12 del Partit Socialista 108. Sap quina és la diferència? Que si n'hi ha 12 se cobra molt més. Però per regidor 108, vostè 250. I vostès se queixen d'això? Doncs vale, molt bé. Molt bé. I si volen transparència, comencem per vostès, a veure què van a fer vostès en el aspecte de transparència. I si ens guien, nosaltres s'ho pensem i segurament pagarem darrere. Comencem per vostès, ¿vale? A veure com ho fan. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, pues s'acaba ja el debat. Per concretar, sí que m'agradaria quedar-me les paraules del meu company i portaveu del PSOE per a que tot el poble sàpia què és el que al final li interessa a la població. I sintetitzant tota aquesta intervenció. El grup Compromís ens costa un sol regidor 250 euros. El grup d'Esquerra Unida ens costa un sol regidors 250 euros. El grup del Partit Popular, un regidor ens costa 150 euros. I al poble de Silla, un regidor del Partit Socialista en representació institucional, fent faena de valent en el carrer, ens costa 108 euros. És el que li costa al poble de Silla. Anem a les votacions. Vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies.